totalment altruista, demanar als braços solidaris que vagin al banc de sang i teixits o vagin directament a l'autocar, a la unitat mòbil que es va movent per tota la província de Lleida, perquè la gent, com deien, facin les seves donacions i ajudar d'una manera totalment altruista als altres. Bé, doncs, una de les associacions que treballen moltíssim és la que presideix l'Albert Torra. Què tal, Albert? Bona tarda. Hola, bon dia. I llavors, moltes vegades tu t'havies plantejat que quan hi ha alts i baixos al banc de sang havíeu de fer com una campanya de mailing, trucar a les persones que sempre habitualment són donants, que poden ser, perquè clar, no tothom pot ser donant de sang, i veieu que això havia d'avançar una mica, no, Albert? Sí, l'any passat a la nostra associació els hi vaig proposar això, a la gent, com que sempre hi ha vegades, aquest any i tot, que ens hem quedat a 4 dies de reserves de tot Catalunya, que penso que és poquíssim, doncs clar, havíem de fer alguna cosa per intentar que la cosa, als joves almenys, també tinguin l'oportunitat d'atansar, perquè és molt difícil, per molt que fem campanyes, és difícil d'enganxar els joves a donar sang. I llavors, què se'n va ocórrer? Llavors, doncs, moltes vegades als telenotícies o a llocs així també que estan molt damunt de les noves tecnologies, es començava ja a dir que les aplicacions mòbils eren un tema que donaven feina també a molta gent i sobretot nois sortits de les carreres d'informàtica. I llavors vaig pensar, podríem fer una aplicació per a mòbil que fes això, que intentés una mica apropar la gent jove, també a la no tan jove també, perquè això dels mòbils cada vegada està més a l'abast de tothom, però que fes això, que digués al punt on al mateix dia hi ha una donació de sang. Llavors seria bo aquesta interactivitat al mateix moment. Clar, tu això ho tenies al cap, necessitaves una empresa que fes aplicacions mòbils i és quan entren en joc USAID. Sí. Que avui tenim Àlex, i també el Jordi. Què tal? Bon dia. Quan vosaltres us truquen i us diuen podeu fer una aplicació pel mòbil d'aquestes característiques? Bueno, de fet, va ser un contacte molt tecnològic que diem nosaltres, perquè va ser a través d'un email que ens va enviar l'Albert, no ens coneixíem de res, que ens havia trobat, i a partir d'allí ens vam fer la primera reunió, ens va fer aquesta proposta, aquesta idea que tenia, la vam trobar molt interessant i vam veure que tenia molt potencial, i bé, a partir d'allí vam començar a treballar la idea conjuntament amb les idees que tenia ell i amb les nostres propostes, i hem estat desenvolupant i finalment hem presentat l'aplicació. L'aplicació com es pot trobar? L'aplicació actualment està en dues plataformes, una és per Apple, la pots trobar a l'Apple Store d'Apple i has de buscar la paraula donar sang o sang, i també pots fer el mateix al Google Play d'Android, que llavors te la pots baixar per Android o per iPhone. I com funciona aquesta aplicació? Bueno, principalment té 3 funcionalitats principals. La primera és veure l'estat de reserves diàriament, que hi ha de tots els grups sanguinis a nivell de Catalunya. Avui l'hem estat consultant i... Aquí estem veient, perdona que et talli, Àlex, però així ho veiem, així seria com ho podem buscar i a partir d'aquí com la podem baixar i instal·lar-la en el nostre telèfon. Sí. És senzillíssima, és molt fàcil d'utilitzar, però clar, la informació que et dona és molt bona, perquè tenim, veus, les reserves diàries actualitzades cada dia de les donacions de cada grup sanguini. Sobretot si ens fixem de vegades el B negatiu, aquests grupets així una mica que dius, estan a 2 dies de reserves. Clar, és la cosa justeta perquè tu quan ho veus també consciència a la persona que la té. Llavors t'avisa quan has donat sang, si ets dona al cap de 4 mesos, te fa un missatge al mòbil i et diu ja pots tornar a donar sang. Més que res per recordar una mica aquestes coses. Això va ser idea seva llavors, que és com una mica el valor afegit aquell que hi aporta l'empresa quan pots posar alguna coseta més. Sí, va ser una feina col·laborativa entre la idea principal era de l'Albert i a partir una mica de treballar el coneixement nostre des del punt de vista tecnològic amb el seu del coneixement del món de la sang, vam crear totes aquestes funcionalitats. Una altra cosa curiosa és que tu, cada cop que vas a donar sang, pots compartir-ho a les xarxes socials. Ostres, avui he anat a donar sang i que la gent vegi i directament amb un vincle, amb un enllaç, la gent se pot descarregar l'aplicació. I si també vulguis que no fas una mica de publicitat per aconseguir que també la gent pugui ser donant de sang. Quina ha estat la repercussió d'aquesta aplicació? Bueno, doncs bastant gran, no ens esperàvem que fos tan
que hi ha aquesta repercussió, hem sortit a bastants mitjans de comunicació, hem sortit a TV3, hem sortit a molts diaris, a moltes ràdios, a RAC1, i la veritat és que molt contents. I bueno, ara suposo que amb la federació aniran presentant l'aplicació a totes les federacions i... Sí, això, nosaltres, clar, la idea de la meva associació, que és petiteta, de l'Urgell, clar, bueno, vam contactar, totes les de Lleida també estan aquí donant suport, no? Però a part d'això, la Federació de tot Catalunya dels Donants de Sang també hi dona la seva col·laboració. Llavors, clar, sense la Diputació de Lleida i la Federació no hagués estat possible. Llavors, és una cosa que ja no és només nostra. Ens era igual fer-ho de la nostra província de Lleida com fer-ho de tot Catalunya. La idea va sorgir d'aquí, però això se pot extrapolar a qualsevol província, no? Sí, ja està. Tu ara entres a l'aplicació i sabràs totes les donacions que hi ha avui als centres fixos i als centres mòbils de tot Catalunya. I ens han preguntat des del País Basc, Navarra, altres comunitats que estaven interessades també en fer això. Llavors, clar, és molt més senzill utilitzar una aplicació que ja tens, bueno, sí que l'hauríem de traduir això, però més senzill fer això que no pas tornar-la a fer de nou i amb aquests dispositius que, clar, per cadascun has de fer un programa diferent. La repercussió ha estat bona, com ara ens explicava el Jordi, però i les descàrregues? Quantes n'hi porteu? Mireu això? Sí, diàriament ho anem controlant. De fet, el boom inicial va ser molt gran, en menys de 2 dies. El dia de presentació el següent vam superar les 1.000 descàrregues ja, i ara actualment devem estar a prop de les 2.000. Això està molt bé, no? Suposo que és una satisfacció personal i una cosa que nosaltres l'hem fet, no? L'hem creat d'una idea, ficar-la al mercat i que la gent ho conegui, deu ser una satisfacció increïble. Sí, a part que és una aplicació molt útil i si te'n vas a Girona i vols donar sang, doncs tens la possibilitat de veure quins punts mòbils puc anar a donar sang i la veritat és que la gent ens felicita perquè veu que és una aplicació bastant útil. Albert, per cert, ja saps que hi ha una notícia que roda que deien a veure si la gent podrien donar sang i que d'aquesta manera se'ls donés uns diners a canvi d'aquesta sang. Què penses? Què et sembla? I va donar la casualitat que va sortir quan presentàvem nosaltres l'aplicació. Llavors, amb això és molt normal que la gent digui ui, estem en un moment molt delicat, però penseu que els nostres missatges, el que transmetem ara és que hi ha vegades que no pots ajudar amb alguna associació pel que sigui perquè resulta que has de pagar moltes vegades. I nosaltres el que li diem a la gent és que si vas a donar sang no cal que paguis res. Al revés, que amb una vegada que donaràs sang servirà per 3 persones. Llavors, clar, el que intentem transmetre és això, no? De que el bo no és anar a un lloc i pagar. A part que si paguéssim també, fixa't que la qualitat dels productes sanguinis acabaria baixant, perquè qui va donar sang es troba bé, de salut, i va perquè vol. Quan te trobes malament o tens una mica de cansament o depressió, el que pugui ser, tu no hi vas a donar sang. Dius, mira, me quedo a casa perquè avui no tinc ganes, o el que sigui, no? Si tu tens ganes d'ajudar, tens ganes de fer alguna cosa positiu per la societat o per qui tinguis a la vora, perquè saps que també ho necessitarà, el que fas és això, no? És vas a donar sang o vas a fer qualsevol altra activitat. Amb això d'aquí a la pròxima revista, que sortirà també aviat, que és ja la tercera, el que intentem transmetre és això, no? El missatge de el que hem de fer és ajudar, però tampoc de vegades no cal donar res monetari, és simplement que tu vas allà i dones sang. Clar, amb aquestes empreses, no sé, com ara l'empresa aquesta que subministra bosses per a la sang i tot això, que suposo que també els ha baixat ara el número de ventes. Què passa? Que el que volen és tornar una mica a engegar la maquinària i dir, com més donacions, mira, si hem de donar o hem de pagar a l'estranger, però nosaltres creiem que la donació de sang ha de ser altruista. Això d'aquí no es pot comerciar amb el cos humà. Igual que se dona un òrgan, la sang també és un òrgan perquè són teixits. Llavors, clar, pensem això, que ha de ser tot solidari, i a part per això estem nosaltres, per intentar arribar al major número de gent. El Banc de Sang és l'empresa pública de la Generalitat de Catalunya que és la que ha de difondre també el missatge i la que fica la logística, però nosaltres, les associacions, som al contacte amb la gent, amb la ciutadania del carrer, i és intentar això entre institucions, ajuntaments, nosaltres fem l'enllaç, llavors, clar,
intentar... Que arribi a tothom. Sí, fa uns mesos que... Bueno, uns mesos, fa 2 anys que estem baixant amb donacions, però és una cosa que, clar, ja es veia una mica inevitable, no? La gent diu, oi, la crisi no afecta, però afecta molt amb el tema aquest. La gent, quan està baixa de moral, li costa... No, te costa perquè tu mateix te sents una mica malament, no per fer altres coses, però pensa això, que vas a donar sang i mira, mai ho penses, però tothom ho acabem necessitant, les coses. Dius, oh, no, jo no em tocarà mai, però sempre a l'hospital hi acabes anant. Sí. Per cert, que ja gairebé no tenim temps. Us sé, Tana, en què esteu treballant? Bueno, estem treballant en diversos projectes, alguns per temes de confidencialitat fins que no ens permetin treure novetats d'aplicacions Fins aquí mòbils. puc llegir, no? Però sí que acabem de presentar una eina per temes, una altra eina que considerem molt interessant per a temes de cercar feina, que és el teu currículum amb 10 tuits a Twitter. La setmana que ve en parlem d'aquest tema precisament amb dues persones que estan encarregades i si no tinc mal entès, un de vosaltres dos repetirà, no? També per vindre? Sí. Doncs en parlarem la setmana que ve amb en Germán Rossell i amb tu mateix perquè ens ho explicareu d'aquesta manera que heu creat aquesta eina per ajudar a tirar endavant i sobretot d'una manera ràpida i eficaç, esperem. Gràcies, nois, que vagi molt bé i a continuar a donar sang, Albert, no totes aquelles persones que ho puguin fer, això sempre ho recordem, però el que hem de fer és demanar una mica les instruccions, quines persones poden donar sang, i a partir d'aquí baixar-se l'aplicació que trobareu a qualsevol de les plataformes dels vostres mòbils i saber en quin moment podeu fer aquesta entrega totalment solidària. Gràcies i fins la propera. Àlex, tu fins la setmana vinent. Fins la setmana vinent. Tornem tot seguit. Adéu.